Hola Menorca, ja fa setmanes que la música del violinista, compositor i capellà catòlic venecià Antoni Vivaldi es pot escoltar fent ressò pel claustre i la placeta del Carme, perquè pel bressol dels futurs músics de Silla no passa desapercebut el 12è Festival de Música Antiga d'Amor. De fet, molts dels participants del selecte grup que integrarà el festival són músics i són docents alhora. Concretament, na Patricia Romero i Neva Febrer són professores del Conservatori de Música de Menorca. Amb elles parlam del festival, de Vivaldi i d'alguna cosa més. Patricia Romero, quina és la teva història amb el Festival de Música Antiga d'Amor? Es remunta ja fa molts anys. D'aquí també li vull donar les gràcies a la Galatea, a Alexander i a Maria Antonieta, que van ser els que em van convidar ja fa molts anys, en moltes edicions, a fer de correpetidora a un curs que vam fer de cant històric i també com a clavecinista, i enguany repetiré com a clavecinista en els diversos concerts que es duran a terme. Sabem que tens una història molt interessant sobre Salgaris. Mos la podries contar? I tant. Resulta que investigant un poc sobre músics que es havien establert aquí a Menorca, vam descobrir el cas d'un grec que havia nascut a l'illa de Cefalònia, que era Georgios Saldaris, com bé has dit, i es va instal·lar aquí, a Menorca, a Mo, concretament. Va ser mestre de capella de l'Església Ortodoxa de la Concepció i també va ser professor de clavecí de filles de famílies benestants d'aquí de la ciutat de Mo. Curiosament, el concert que oferirem el proper dia 20 d'octubre es farà en aquesta església de la Concepció, aquest ensemble de Saldaris, que du el seu nom, i oferirem un repertori de sonates de Vivaldi, de violí i de violoncel i a baix continu. Què té d'especial el clavicel? És un altre món, sembla que és el mateix instrument que un piano, però no té res a veure. El funcionament és molt diferent i realment la sonoritat i el tacte te transporta com hauria pogut estar en el segle XVII, segle XVIII, perfectament. Molt bé, doncs així tenim la primera cita dia 20 a la Concepció i mos veiem allà. Molt bé, moltes gràcies. En què consisteix la teva participació en el Festival de Música Antiga d'Amor? Jo participo en dos projectes musicals. El primer és dia 20 d'octubre a l'Església de la Concepció amb l'Ensemble Saldaris, que és un projecte que compartim amb el Festival de Música Antiga del Migjorn, que programa al voltant de la figura de Vivaldi, de les sonates d'Antonio Vivaldi per cello i per violí. El vam estrenar al Migjorn, ara és mes de juliol, i ja hi havia la previsió de la col·laboració, i ara feim el retorn en el Festival de Música Antiga de Mo, fent la segona actuació d'aquest programa, que no serà exactament igual. Hi haurà una petita diferència respecte de l'anterior. I després, la setmana següent, tenim com una doble activitat. Ven a Midori Seiler, la violinista. Hem organitzat unes classes magistrals per als alumnes de quart, 5 i 6 d'ensenyaments professionals del Conservatori de Menorca, dia 22 i dia 24 d'octubre. I després aquests alumnes també participaran en una peça en els dos concerts que farem l'orquestra del Festival de Música Antiga d'Amor, de la Galatea, amb la Midori Seiler de solista, en el Teatre Principal d'Amor, dia 27, i en el Teatre d'Esborn de Ciutadella, dia 28, ells tocant amb tots nosaltres, en l'orquestra, un concert per 4 violins d'Antonio Vivaldi. La música clàssica, la música antiga, que diguéssim, quina acollida té entre la joventut? Els hi fa curiositat perquè se surt de lo normal. I el que passa és que ho veuen molt difícil, perquè, clar, els alumnes que estan participant són dels 3 darrers anys d'estudis, en el qual ja qui més qui manco té clar que vol fer de cara en un futur, com a mínim acabats d'ensenyaments professionals. Però, clar, el fet de les cordes de budell,
que són instruments amb una altra afinació, s'arc és prou diferent, el pes, punt de contacte, sí, són violins, però no són violins com els que ells estan acostumats a tocar, i això sempre els fa com molt de respecte, però a la vegada ho disfruten moltíssim. De fet, quan la Maria Antonieta me va proposar que a Midori tornés, ho vaig tantejar amb els alumnes, que trobau, sí. Oh, sí, vull dir que ells van quedar encantats amb l'experiència de fa 2 anys, llavors ara estan preparant a consciència aquest projecte perquè surti el millor possible. I passa que quan fan una edat s'estimen més anar cap en el rock and roll i coses així i abandonen la clàssica, o...? Hem tingut de tot, en tenim que compaginen les dues coses, o rock pop, jazz, en clàssica. També n'hi ha que ja fan de tocar un instrument de banda per anar a tocar a les festes, en l'estiu. I després poder tocar violí. Tenc un alumne, per exemple, que toca saxo per així anar tocant les bandes de música per en violí, no hi pots anar. Tornant a una pregunta o un tema del principi, és molt sa i està molt bé que 2 festivals de música es connectin, es complementin i formin part d'un circuit. Això enriqueix molt Menorca com a lloc de música clàssica. I a nosaltres ens enriqueix també a nivell d'energies i de recursos humans. En el moment que el Festival de Mo i el del Migjorn, de música antiga, considerem nosaltres que som festivals germans, ens ajudem amb els projectes del Migjorn i ens ajudem en els projectes de Mo. Vull dir, jo no som la Galatea, però el que faci falta estic, no? I al revés, el Migjorn, ells no són els organitzadors, però per el que faci falta estan, i això és la bellesa també d'aprofitar energies, aprofitar recursos i enriquir 2 festivals que són petitons, a nivell de nombre d'actuacions, però no per això són menors. Primera cita que tenim musicalment és dia 20, i a l'Església de la Concepció, i el de metge anarà seguint. Exactament. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies.